al sector primari. L'aigua ha estat la protagonista de la 38a Fira de Sant Isidre, que ha inaugurat l'alcalde de Cardedeu, l'Enric Oliver, a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. La fira ha tornat amb el bestiar, la mostra gastronòmica i la zona d'entitats i comerç. A més, l'espai agroecològic ha estat dedicat a l'aigua com a bé comú, amb una programació específica d'activitats i tallers com l'espectacle de bombolles d'en Pep Bou. Home, arrel que hi ha el tema de l'aigua, doncs jo, l'aigua és un element bàsic, molt bàsic, i una mica de sabó, doncs em van convidar a fer una mica d'intervenció en aquesta zona, que esperem que no hi hagi massa vent, i que d'humitat n'hi ha, eh? I per tant esperem que les bombolles siguin per inaugurar una mica aquest tema de l'aigua i ens il·lusioni una mica tots amb la imatge de la bombolla. I com cada any, al Parc dels Pinatons s'ha col·locat la mostra gastronòmica amb diverses paradetes de les diverses entitats cardedeuenques. Nosaltres fem una cuina tradicional catalana, amb un toc modern, per dir-ho d'alguna manera. Tenim obert tots els dies, fem també tapes a les nits de l'estiu, i bueno, més pràcticament és això del que es tracta. Avui hem portat arròs negre, bacallà gratinat a la mussolina d'alls, patates d'Olot farcides de carn, i callos amb cigrons. Una truita de patata amb ceba caramelitzada, hummus de cigrons i remolatxa, el nostre guacamole, aletes de pollastre cruixents, botifarres, calivada i croquetes de sobre assada i ou ferrat. Bueno, nosaltres ja fa molt temps que venim aquí a la mostra i aquest any, a part de les coses tradicionals, com ara el mel i mató, ha sortit de formatges que fem a la mateixa granja, diversos iogurts, natural, maduixa, llimona, flams, ou, de vainilla, de mató. També tenim una panacota de formatge fresc i codony que hem fet aquest any. Mira, doncs aporem els caracterista per la seva cuina tradicional enfocada en uns tocs innovadors i sobretot de cuina catalana versionada. Mira, nosaltres som d'aquí, veïns de Cànoves, i tenim una empresa que es diu Food Truck Events i és un càtering diferent. I avui ens presentem aquí a la mostra amb aquests plats que podeu veure, que tenim unes burgers superbones de vedella amb salsa de bolets i ceba, uns raviolis cruixents de xai, uns creps de xipirons i després avui presentem un roast beef de cap de llom. Presentem el canelo de galta de vedella amb formatget i diazàbal i una salseta de ceps. Aquí també el canelo de brandada de bacallà amb una salseta de trompetes. Seguidament fem una miqueta de record del senglar que fèiem a l'estil d'en Joan Garriga, intentem, veiem si s'hi assembla una miqueta. I per últim també una galta de vedella a baixa temperatura amb prunetes. La mostra ha comptat amb la participació dels restaurants Can Garriga, Can Llibre, Food Trucks Events, Marisquete, l'antic casino, Xaporem i Tarannà.